Ahir diumenge es va celebrar el primer torneig de softball sala de Catalunya a Sant Boi. El format indoor va ser una de les novetats per les joves promeses del softball català i va comptar amb la participació dels equips mini, rookie i open de l'Hospitalet, Sant Boi, Viladecans i Gavà. Per cert, que el mini del club de beisbol i softball Gavà va ser un dels grans protagonistes de la nit, ja que en tres temporades només ha patit una derrota. El torneig va servir també per lliurar diferents premis un cop acabada la temporada a les categories de promoció que han participat enguany a les diferents lligues organitzades per la Federació Catalana de Béisbol i Softball. El mini del club de béisbol i softball Gavà va ser un dels grans protagonistes de la nit, un equip que només ha patit una derrota en tres temporades. L'equip mini del Gavà ja porta molts anys, portant sota tot, o sigui, serem el millor equip d'aquesta categoria i ho demostra any rere any. No tenen rival ara mateix. Aquestes jugadores, diguem, han de ser el referent, que comencin a jugar contra més millor i anar tirant endavant. La categoria mini és encara mixta, fet que ajuda a fomentar la igualtat com a valor entre nois i noies que tot comencen a practicar un esport. D'altra banda, si hi ha un secret per mesurar l'èxit del softball Gavà, és, com diu el seu entrenador, la constància. El secret, no sé, constància, i els tres entrenadors que posem tot el que més o menys sabem. No sabem més, no podem posar més, però dintre del que sabem ho donem tot per al club i per les nenes. Tampoc no cal oblidar que el softball i el béisbol ben aviat farà 50 anys que es practica de forma federada a la ciutat de Gavà. Hem de dir que és un esport amb molta tradició a la nostra ciutat. Hi ha molta gent que encara es pensa que el softball i el béisbol són una introducció de fa pocs anys tant a Espanya i més concretament a la nostra vila, però caldria recordar que el club de béisbol i softball de Gavà doncs ben aviat faran 50 anys. El proper torneig indoor de softball serà a les instal·lacions del pavelló Llac Mamar de Gavà, un torneig que porta per nom Memorial Iborra i es disputarà durant el cap de setmana del Pont de la Constitució.